Molt bé, moltes gràcies. Agrair-vos també d'entrada la invitació i demanar-vos una disculpa perquè si hem començat una mica tard aquest acte és perquè els candidats de Millor Barcelona, per tant els candidats de reagrupament, de solidaritat i de la candidatura ciutadana per la independència, doncs veníem de fer un acte a Nou Barris i ens hem retrasat una mica i això ens ha fet arribar un pèl més tard, no? En aquest sentit, doncs, agrair també, encara que ha sortit un moment, a l'Eli tota la seva col·laboració i el fet que haguem, junt amb ella i amb els equips de reagrupament, de solidaritat de tots, haguem pogut fer un equip que fa tant de goig, sobretot gràcies a ella, no? En aquest cas, però aquí la tenim, és la candidata de solidaritat. Mireu, nosaltres sabeu que el reagrupament ha signat aquest full de ruta, no sense un intens debat intern, però una mica també us volia explicar el perquè, juntament amb ponderar la importància d'aquestes eleccions municipals per tot el que és aquest camí cap a la independència que anem seguint, no? Un té la sensació en ocasions, clar, aquí hi ha molts que ja ens coneixem de fa molts anys, que això d'independentisme ja fa temps que ens movem fent xerrades, fent conferències, fent explicacions. Al principi una mica era com predicant al desert, des de la sentència de l'Estatut tot es va desencadenar i a més es va veure per escrit, però en ocasions recordo la metàfora que es feia servir, dir això és de la independència al final, però com hi arribarem? Això és un mur en el que haurem d'arribar i el que haurem de decidir si el saltem, si l'esbarlem, però aquí lògicament hi haurà d'haver una ruptura amb el que és la situació actual i a partir d'aquí crear una nova realitat que és la d'una Catalunya independent, no? A partir d'aquí, quan aquest nou full de ruta ens diu que ara hem d'aprovar una Constitució, que hem de fer unes noves eleccions, que hem de fer... A mi em va venir al cap una sensació que és que aquell mur segueix allà, però és que a més, de tant en tant ens anem encarregant, o algú ens encarrega, de posar-hi pel mig alguna tanca més baixeta, amb un aspecte més amable, que fins i tot fa gràcia això de fer una Constitució, però una nova tanca que entre tots hem de tornar a saltar. Però amb aquesta ens hi veiem en cor. Amb aquell mur tan gran sembla que els nostres líders no s'hi veuen encara massa en cor i mentrestant van posant tanques, fins i tot alguna d'elles amb alguna trampa darrere de la tanca, no? Com bé ens explicava l'Elisenda, això de fer una Constitució sense tenir un estat propi no quadra, però bueno, ells diuen anem a intentar-ho, una nova tanca. La qüestió és que es van cremant etapes. Aquest concepte de cremar etapes també és una mica cansat, perquè dius, quantes etapes té això? Perquè quan comença el Tour sap que en té 21, però nosaltres no sabem quantes en tenim, perquè cada una que fem en sorgeixen dos de noves. Però el fet cert és que si mirem històricament on érem fa uns anys i on som ara, malgrat haver anat saltant moltes tanques, doncs sí que sembla cert que el mur aquest s'apropa d'una forma inevitable. I aquest mur té un nom, i té noms i cognoms, diguéssim, que és Declaració Unilateral d'Independència. Un concepte en el que, a més, no és casualitat que tant Solidaritat com Reagrupament, des del seu mateix moment de fundació, portaven en el seu ADN, en el seu full de ruta, digueu-li com vulgueu, en la seva manera d'entendre com això ha d'acabar, o com em corregeix a vegades el David, com això ha de començar. Perquè si no el que estem fent mentrestant és anar marejant una perdiu quan el que en realitat és que la DUI no és l'objectiu final, la DUI és on comença la independència de Catalunya. Dit això, una mica també a mode de reflexió em venia al cap Pericles, el primer ciutadà grec, el primer demòcrata que va teoritzar, ell, per dir-ho així, comparava Atenes amb la resta de les ciutats de Grècia en el sentit de dir que ells es distreuen a la reflexió mentre nosaltres, a través del coneixement i de la reflexió, no defugim tampoc el combat. I això és una mica la sensació que jo a vegades que nosaltres tenim, de que podem fer grans reflexions, sens dubte, aprofundides sobre l'àmbit constitucional, l'àmbit econòmic, fins i tot entrant en que sigui el tributari, algú en una reflexió encara més profunda, debat sobre quina lliga jugarà el Barça, amb una Catalunya independent. Però això sense deixar de combatre cada dia en el que és aquest procés independentista. I aquí és on entrem una mica en l'àmbit municipal. Heu vist
que en aquestes eleccions hem hagut de sentir la súplica del candidat Trias de que sobretot no es parlés d'independència perquè a ell no li convenia, no? I hem vist com Esquerra Republicana, de ser un partit independentista, ara ha passat a ser un partit exsocialista. Doncs endavant, sobretot prenem per això una premissa prèvia. Tant Convergència com Esquerra està ple de bona gent que es creu el que els diuen els seus líders i que per tant van avançant a pas lent. Necessiten veure que aquestes petites tanques es van superant. Jo recordo quan parlàvem precisament i vam fer Catalunya amunt i avall i a vegades anàvem amb reagrupament, a vegades amb actes conjunts amb el Cercle Català de Negocis, a vegades amb entitats de poble, i aquesta sentència del Constitucional, perquè clar, aquests magistrats són uns falangistes i són... No, la Constitució espanyola no reconeix que Catalunya sigui una nació. La Constitució espanyola, en el seu articulat, diu que hi ha una llengua de primera i una de segona. La de primera és l'espanyol, la de segona, que només serveix per segons quines coses, és el català. Per tant, el fet de que haguem de visualitzar que realment la idea que tenim de Catalunya no encaixa en la Constitució espanyola ni en la seva història ni en la seva manera de fer, en ocasions requereix que la gent ho pugui tocar. Bé, doncs assumim aquesta necessitat com alguna cosa amb la que haurem de conviure. Malgrat que al final de tot el procés es demostri que el que dèiem al principi teníem raó, el que és important és haver fet el camí. Per tant, observeu que en aquest sentit, en aquest full de ruta, si tenim alguna diferència entre reagrupament i solidaritat, no és en l'objectiu final, no és en el mecanisme en el que s'ha de fer, sinó potser en l'estratègia que hem de seguir a l'hora de convèncer més gent sobre com realment arribem allà on tots dos estem coincidents, no ara, no, des del primer dia. I això ha marcat una mica també els camins divergents que hem seguit les dues entitats, però marca ara també, potser precisament després d'aquest procés de maduració, d'aquest procés evolutiu, marca que tornem a trobar-nos allà on de fet havíem estat. Per això és important observar la importància del pacte que hem fet a Barcelona. Primer perquè representa, dir bé, ja, per dir-ho així, la fruita està prou madura, realment el camí que hem avançat és molt, i a més és important recordar sempre la importància de la unitat d'acció en aquestes actuacions, de la unitat. La unitat de l'independentisme en aquestes eleccions municipals la representa el pacte de Millor Barcelona. Perquè observeu una cosa, ara la periodista aquesta que ens preguntava sobre el fet de que anem junts amb aquest pacte, però en canvi reagrupament ha signat el full de ruta, Solidaritat no ho ha fet. Bé, a ningú se li acudirà preguntar-li al Xavier Trias com és que es presenta en un altre partit, que és Unió Democràtica, que no és que no hagi firmat el full de ruta, no. És que el 14 de juny decidiran si són independentistes o no. O sigui, el 14 de juny diran si són lleials al que està dient el president de la Generalitat, que és el seu, precisament, de la seva coalició. És que el 14 de juny, és a dir, 10, els que siguin, dies després de les eleccions, els hi diran als seus votants el que han votat. No? Perquè, clar, no m'estranya que el Xavier Trias no vulgui parlar d'independència, perquè és que estan enganyant a tots els seus votants en l'àmbit de la independència. Nosaltres podríem discutir-ho, però en l'àmbit de la independència els estan enganyant, perquè si treuen 10 regidors o 12, doncs n'hi haurà 8 que s'han compromès i n'hi haurà 4 que no. Doncs o sigui, ells no han de suportar la pregunta i a nosaltres ens pregunten com és que anem junts si no uns han firmat el full de ruta i no. En fi, enorme paciència. Hi ha un fet important. Aquesta candidatura suma, aquesta candidatura és positiva i aquesta candidatura representa per damunt de tot la voluntat que tenim les dues organitzacions de que l'independentisme de veritat estigui en l'Ajuntament de Barcelona. És molt important retenir aquesta institució, però al cap i a la fi, junt amb la reflexió, junt amb el com, el quan i el per què, tenir les institucions al servei d'un projecte o no tenir-les
representarà que si algun dia arriba aquest dia D, realment puguem executar-lo o no el puguem executar. Per això crec que en aquest sentit hem fet un exercici de responsabilitat, hem fet un exercici de posar per davant, com sempre una mica ens ha passat, que a vegades això electoralment no és el més útil, però posar per davant els interessos del país que no els interessos merament de partit o personals dels que en formem part, i refermem altre cop el compromís d'aquestes dues organitzacions amb el que és realment l'objectiu inicial o l'objectiu final, segons com ho voleu veure, que ha estat i segueix sent la declaració unilateral d'independència. Dit això, agrair-vos la vostra atenció. Soc especialment breu perquè ja que hem començat tard per culpa nostra, doncs tampoc vull allargar-ho més, i moltes gràcies.